Hola, nois! Bueno, ja estàveu esperant aquest repte i aquí el teniu. Aquesta setmana és super fàcil, de debò, molt fàcil. Però té la peculiaritat que, igual que aquestes 2 setmanes hem fet això de les obres d'art, jo us faig una proposta i sou vosaltres a veure si podeu fer la vostra versió. Tot i així, si voleu fer exactament com la meva, també està bé. Comencem. Materials, com sempre, reciclats al màxim. Jo tinc 2 rotets de cartolines, ¿vale? Agafeu 2 cartolines que siguin iguals, ¿vale? De la mateixa mida, si no, doncs les retalleu. Poden ser de 2 colors diferents o poden ser de 2 colors exactament iguals, com vulgueu. Al vostre gust. Trieu una de les dues, ¿vale? I amb aquesta, per exemple, li faig un marc, que és l'amplada que té el regle. Doncs bé, superfàcil, Marques l'amplada que té el regle i farem aquí el marc, així, per tot el voltant, i ho retallarem, d'acord? Retallarem lo de dins, d'acord? Jo aquest pas ja l'he fet i ja el tinc aquí, veieu? Retalladet, lo de dins. I aquesta és la base, d'acord? Això després ho enganxarem i també us explicaré, en un principi això quedaria així, enganxadet, i us explicaré, ho podeu deixar exactament com està això o la imitació fusta que després farem. De moment tenim això aquí. Ara ve el material a reciclar. Podeu fer servir el que vulgueu. Necessitem 12, això sí. Poden ser de la mateixa mida, de mides diferents. Aquí tinc botons. Ho podeu fer amb les hueveres. ¿Vale? Agafeu la part de baix de la huevera, ¿vale? I ho retalleu. La huevera us dic el mateix. Si voleu la pinteu i si no voleu la deixeu del color que és. Veieu? Us quedeu amb la part aquesta petiteta i ja està. Vale. Us explico com va. Va. Facilíssim. És com un joc, ¿vale? Primer, a veure si ho veieu bé, col·loco una. Després, de l'1 que ve, nois, el 2. Doncs em poso 2. Què ve després del 2? Vinga, el 3. Doncs em poso 1, 2 i 3. Això després ho enganxem en cola, Ara us ho estic ensenyant. Què ve després del 3? El 4, sí senyor. Doncs poso 1, 2, 3 i 4. Veieu? Que té forma així com de piràmide, de triangle, invertit, vale. Doncs, i ara ve la punta de la gràcia. 1 i 1. Ta-txan! I aquí tenim el cor. Què us sembla? Que és fàcil? Fàcil no, lo siguiente. Vale, això ho enganxeu i aquí podeu fer o 2 foradets i li passeu un cordillet i ja tindreu un quadre. Aquí poseu... La idea aquesta era per fer per al dia de la mare. Podeu posar mama i ja li teniu el regalet. Clar, això ho podeu fer exactament amb el que vulgueu, ja us ho dic. Amb taps d'ampolles d'aigua, d'ampolles de vidre, de bitxí, de Coca-Cola, de rotllos de paper de vàter amb els cercles. Jo us ensenyo l'altre que he fet, que està fet amb hueveres. Veieu? Les he pintat de color vermell i també les he enganxat. 1, 2, 3, 4 i després les 2 puntetes. I així teniu un cor la mar de mono. Li feu els 2 foradets i el cordillet. I per imitar això, que sembla com a fusta, veieu? És superfàcil. Agafeu el marc i l'únic que heu de fer amb el rotulador o amb el llapis, ratlles, fer ratlles. I de tant en tant podeu fer un cercle. Veieu? I torno a fer ratlles. A veure si es veu bé.
Així. Veieu? Doncs ja ho teniu. Vinga, us proposo aquest repte. A veure què m'ensenyeu aquesta setmaneta. Mua, guapíssims, us estimo, fins aviat, això passarà.